Vine a la festa i tindrem de tot. Vinatge del guai, cabra del millor. Serà una gran festa, no em diguis que no. T'inventis excuses, les coneixem prou. Vine a la festa. Vine a la festa. I posi tu pare que has estudiat. I posi tu mare que arribaràs tard. Serà una gran festa amb música guai. Marvin i Ramones i Evan i Jazz. Vine a la festa. Vine a la festa. I quan la festa ja s'acabi tothom hagi de menjar, no estira l'amo de la casa que l'ajudem a netejar. Vine a la festa. Vine a la festa. Segur que un o altre es posarà brut, que si no hi plorarà, que si no hi farà el ruc. Mentre tu i jo tots sols, al bar de tancats, farem el dels pares, diuen que és pecat. Vine a la festa. Vine a la festa. Vinga tots, va! Vine a la festa. Vine a la festa. Para mí. Vale, vale. Guay. Siete. Sí, uno está desaparecido en combate. Uno es madre y otro, por ejemplo, es caballo. Pero si me estás dando madre, es decir, mira mi caballo. Ya vale, por Dios. Esto sí que va a YouTube. Sóc un cantant en primavera, tancat a casa o enfeinat, mirant el curs per la finestra, cada dia més atabalat. Per fi ha arribat el temps de festa, anem al poble del costat, que tinc tantes ganes de gresca, avui no em facis esperar. I posa't aquella samarreta, tu ja saps la que vull dir, aquella que gairebé ensenya el que voldria només per mi. Tots i munta-t'ho bé, ara és moment de passar-ho bé, canya a l'estiu, veu, salta, riu i munta-t'ho bé. Treu-te la son de les orelles, els amics t'estan esperant, potser una dutxa d'aigua freda serà millor per començar. L'estiu espera i cada parla tota la nit de rock and roll, amb canya fresca de la bona, podràs dir que no. Res més absurd que quedar-se a casa remugant per la calor. Si cada nit d'una 4 passes podem anar de festa major
Voy a hacer el vídeo y luego pondré música también. ¿Algo así? Cuchillo y todo, ¿no? ¿Está grabando ya? Vamos Sí, estoy grabando. Si no me las oye por las orejas. Si no, mañana desayunaré arroz todavía. Gracias, campeón. Ole, ole. Y además me ha puesto 23, sí señor. Una religió sempre és fotut intentar tothom, però almenys has d'intentar saber el que vols. Potser per sort hi ha altres coses La merienda, aquí la merienda del primo. part del rock més necessari. Típica de España. Esto es para la web. Se graba la Ya vale, por Dios.